tarda a tots i totes, com esteu? Moltes gràcies per acompanyar-nos a aquest nou webinar d'artesania que té per títol Com apropar el teu valor al canal online. Com sabeu, des d'Artesania de Catalunya, en col·laboració amb l'equip de Somi Consulting, ja fa mesos que venim duent a terme aquest programa anomenat Assessora't, on duem a terme sessions i eines d'acompanyament a artesans i empreses artesanes per millorar la competitivitat i per millorar la comercialització dels vostres productes. En el marc del programa Assessora't, vam dissenyar un projecte d'aquest procés amb 4 webinars diferents que farem entre el passat mes de juliol i esperant a que acabi l'any. El juliol, si recordeu, amb la Mariona Huguet vam fer el webinar Diferencia't posant en valor els teus valors. Recordo que llavors era un dia que plovia molt, tronava, i tot i així va ser un èxit aquell webinar. Avui, amb la Marta Sant Joan, a veure si entra la Marta d'aquí un moment, farem aquest webinar Com apropar el teu valor al canal online. El vincle entre l'artesania i l'online realment dona moltes oportunitats pel vostre sector. Com sabeu, un sector, de vegades esteu en el taller produint aquestes peces singulars i saber trobar la millor manera de comercialitzar-les o de projectar al món la vostra marca és molt important. Hola, Marta. Hola, què tal? Hola, com estàs? Molt bé. Fantàstic. Ara estava tot just introduint la sessió. Acabo en un moment i tot teu, eh? Vale. Llavors us deia, avui farem aquesta sessió. La Marta ens impartirà aquest webinar sobre canal online i ens quedaran 2 webinars pendents. Per un costat, un sobre processos i mètodes de producció i l'últim sobre vendes i comercialització de productes. Aquests 2 webinars seran entre novembre-desembre d'aquest any, perquè l'àrea d'artesania del Consorci de Comerç, Artesania i Moda, déu-n'hi-do, al final d'any que té d'activitats, i aprofito per dir-ho, i ho diré després al final un altre cop, tingueu present, del 19 al 25 d'octubre, Setmana d'Artesania, per Artesania de Catalunya, al web del CECAMP trobareu un munt d'informació. Jo no m'allargo més, només 2 cosetes. Primera, des d'un punt de vista tècnic, sabeu que teniu el xat per fer comentaris entre vosaltres, per explicar el que vulgueu. En algun moment, la Marta i l'equip de Somi han penjat en el seu web uns continguts dels quals ella us parlarà. Jo us introduiré per xat el link, l'enllaç on podeu anar a buscar aquests continguts. I després, aquí a sota, com sabeu, teniu la part de preguntes i respostes, on si aneu fent preguntes, a mesura que ella faci la seva intervenció, doncs jo bonament intentaré recollir-les i al final de la ponència doncs li formularé aquestes preguntes. Segona cosa, doncs presentar-vos-la. La Marta Sant Joan és especialista en màrqueting digital i de tot això que ella ha fet 5 cèntims doncs sap molt més que jo i per tant segur, com que abans he vist la presentació, és molt més clara del que nosaltres puguem veure. Marta, tu mateixa, si vols compartir pantalla, quan vulguis. Val. Jo ho veig perfectament, Marta. Sí? Vale, doncs per mi, comencem ja. Primer de tot, moltíssimes gràcies per als que heu pogut assistir i sobretot agrair-vos l'hora perquè és una hora que ja comencem a estar una mica cansats, però us prometo que serà molt visual i molt senzill, no entrarem en tecnicismes i per tant us agradarà, segur. Dir-vos també que després d'aquest webinar farem una ronda de preguntes, per tant, podeu tindre el paper i boli a mà per poder apuntar qualsevol cosa i al final resoldrem tot això. I també dir-vos que tindreu també, pel que ha dit el meu company, un dossier pràctic que podreu descarregar on estaran totes les idees, tots els exemples, exercicis que fem durant aquest webinar. Així que comencem ja amb el segon webinar. En l'anterior webinar vam parlar de la importància dels valors i com definir el client ideal, i el que farem avui serà portar tot això per al canal online. Per tant, el webinar d'avui és com apropar el teu valor dintre del canal online. Jo soc la Marta i fa 10 anys que em dedico a l'estratègia de màrqueting digital, quasi 10 anys ja, i faig molta atenció al màrqueting de continguts i al contingut educacional perquè
crec que els valors, avui dia hem d'entrar a través dels valors i això s'aconsegueix transmitir tot el nostre saber fer a les persones i ensenyar què és el que fem. Què trobaràs en aquest webinar? Primer de tot, què vol dir crear marca en el canal online? Perquè escoltem molt parlar sobre què és crear marca o sempre que es dona percebut i realment les persones segueixen tenint dubtes sobre què és crear marca realment, ¿vale? En què consisteix, què és tot el que engloba aquesta tasca. Per una altra banda, definir com posar-nos davant del nostre públic objectiu, és a dir, una miqueta també d'estratègia. Si pensem en una mica d'estratègia, sempre ens ajudarà a enfocar-nos i a treballar amb molt més foc que si anem sense una estratègia mínima. ¿Vale? L'estratègia és més que res entendre una mica la psicologia del client i, sobretot, on volem arribar nosaltres i on volem estar dintre d'un any, per exemple. ¿Vale? També mirarem què és i com crear contingut de valor. Contingut de valor també és una paraula que s'escolta molt, però no acaba de quedar clara. Per tant, avui mirarem exactament què és això, en què consisteix. Per una altra banda, també mirarem de construir la nostra actitud i el nostre to de la comunicació digital, ¿vale? Que és molt, molt important a l'hora de transmetre el que som. També aprendrem a identificar quina és la nostra temàtica principal i també subtemàtiques que han de complementar la nostra activitat principal. ¿Vale? I també veurem què i com publicar màrqueting de continguts. ¿Vale? Formes de fer-ho per no tirar la toalla abans de temps, no? Perquè fa falta una mica de ser molt constants. I us ensenyaré diferents vies que tenim disponibles, tant de pagament com gratuïtes, per poder seguir creixent i no quedar-nos allà al mig de camí. No? Volia fer un repàs dels errors comuns que molts de vosaltres segurament us sentireu identificats perquè són coses molt comuns que acostuma a passar. I primer de tot, un dels errors més comuns és no tindre una estratègia marcada, no saber on anem. No? No tindre una estratègia de màrqueting digital alineada amb els nostres objectius empresarials i de màrqueting suposa un problema. No? També un altre error molt comú és no humanitzar la marca i no exposar-nos. Hi ha moltíssima resistència a exposar-nos, no? A sortir en els nostres continguts nosaltres, és a dir, que surtin persones. I això és una cosa que hem d'entendre que ens ajudaria molt començar a fer-ho. ¿Vale? També un altre error seria no tindre les plataformes adequades. Per què? Perquè hi ha moltes xarxes socials avui dia, que sí, Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, i molts cops volem abarcar tot, però realment si ens fixem només, si agafem una i ho portem tot perfecte en aquesta plataforma, per exemple, Instagram, és la més adient en el vostre cas, que sou artesans, perquè teniu un producte i és una cosa molt, molt visual i, per tant, s'ha d'exposar. Pues, si treballem d'aquesta forma, sense voler treballar totes les plataformes, sinó fixar-nos en una, ens ajudarà molt. ¿Vale? Per tant, escollir bé on volem estar. Després, també, no tindre un calendari editorial, és a dir, tindre més o menys un calendari de què és el que publicarem en cada etapa de l'any, tenint en compte les festes i de més. També tindre cura de tot el que publiquem, tant visual com textual. ¿Vale? Tenir una miqueta de cura quan publiquem fotos o vídeos o contingut de valor que fem. Després, no conèixer totes les eines que tenim a la nostra disposició. Moltes persones diuen, si no tinc temps, és que no sé com fer això. I realment són dos o tres eines que un cop aprenguis a saber utilitzar-les, ho pots fer perfectament tu sol sense haver d'invertir en una persona que t'ajudi a fer això. I també, ja està. Aquestes són les sis coses principals d'errors. Segurament, com que algú de vosaltres us heu trobat en alguna situació, podeu explicar-me al final de la sessió en quins errors heu comès o quines coses heu provat i no us han donat resultat. ¿Vale? Llavors, comencem. Què és el canal online? El canal online és l'escenari digital on apliquem les accions de màrqueting per ser visibles i per vendre'ns amb més facilitat.
I això ho fem gràcies a les plataformes digitals de les que disponem, que són principalment la pàgina web, vale? Sé que molts de vosaltres no teniu pàgina web, però si podeu és molt interessant, encara que sigui una pàgina web senzilla de presentació. Tindre una pàgina web adequada visualment i textualment, també tindre un blog dintre d'aquesta pàgina web, la newsletter o l'email marketing i les xarxes socials, que imagino que és el que ja tots sabeu, però també tenim les altres, no? Després hi ha altres vies per poder créixer, que és fer col·laboracions estratègiques, que segurament us sona el tema dels influencers i demés, i també tenim la publicitat de pagament. Anem amb el punt 1, que és crear marca online. ¿Vale? Per què serveix crear marca online? Per què insistim tant en primer crear una bona base abans de començar a pensar en aconseguir clients o ventes i demés? La marca online ens ajuda, primer de tot, a diferenciar, a desmarcar-nos de la competència, a diferenciar-nos, perquè avui dia hi ha moltes persones fent el mateix que fem nosaltres. ¿Vale? Llavors, s'ha comprovat amb el temps que ha canviat la forma de vendre'ns i la forma més eficient de vendre'ns avui dia és tindre clar quin és el nostre diferencial, els nostres valors, i a partir d'aquí començar a crear una marca. També ens ajuda a deixar de ser invisibles i començar a ser visibles, ¿vale? A projectar-nos a gran escala i, a més, d'una forma molt còmoda perquè és a un sol clic del nostre ordinador des de casa o des del nostre despatx. I una cosa també molt important, també ens ajuda a atreure clients. No només seguidors, que això està bé, però sinó també saber atreure a clients ideals qualificats. És a dir, no només atreure seguidors en massa, sinó qualitat. També crear marca ens ajuda a tindre facilitat per vendre'ns, és a dir, ens venem d'una forma més ràpida i més fàcil quan treballem la marca online. També ens ajuda a fidelitzar perquè estem sempre presents i és una forma de vendre de forma natural perquè només estan presents i donant contingut de valor estem venent sense vendre. És a dir, d'una forma natural. Les persones prenen la decisió de compra quan es senten preparats. Per tant, ens ajuda a fidelitzar i també la recomanació. La recomanació és molt potent perquè significa que podem aconseguir nous clients sense invertir nosaltres recursos com és temps, energia o diners, gràcies a altres persones que ja han provat el que fem i, per tant, es recomanen. Vale? Aquestes serien els principals punts al que ens ajudaria a treballar una marca online. És a dir, si tenim un projecte nou i tenim una bona base, ens serà molt, molt, molt més fàcil aconseguir clients i començar a vendre. És la base. Aquest és una infografia del procés del client, que sembla molt, molt lògic, no? Però bueno, no està malament de fer una mica de repàs. Quan comencem a fer màrqueting digital, hem d'anar per parts i hem de pensar quina és la nostra primera prioritat, quin és el primer pas. Doncs el primer pas, quan tu comences amb un Instagram o a treballar la teva marca online, és arribar a les persones. A quantes més persones possibles, millor. És a dir, projecció seria la paraula clau. ¿Vale? Quan comencem, hem de pensar en projectar-nos i arribar al màxim de persones i, per tant, ser visibles. El segon pas seria atreure persones, és a dir, persones que han anat al nostre Instagram que després continuïn venint, ¿vale? Perquè els hi motivem, els hi entreté el que fem i així aconseguim seguidors molt, molt fidels. El segon pas seria convertir. Això és una part important, no és imprescindible, però és important per el que us explicaré ara. Està bé aconseguir molts seguidors a Instagram, però si no ens encarreguem de passar aquests seguidors a una base de dades, on nosaltres podem controlar aquestes persones interessades que hem atrés, que són clients potencials, el que pot passar és que Instagram poder demà tanca la plataforma i ens quedem sense tots aquests seguidors, que no oblidem que són clients potencials que ens ha costat molt de temps aconseguir i són persones altament interessades en el que oferim. ¿Vale? Per tant, aquest pas seria important, la captació de clients. I el següent pas seria la venda, després es produeix la venda, per tant, és augment de facturació i ganàncies. I en l'últim pas seria la fidelització i el guany repetitiu.
Al final del webinar, com que farem una ronda de preguntes, podeu explicar-me en quina fase us trobeu. Podeu dir persones que ja porten temps i tenen dubtes sobre una fase concreta, doncs ho podem comentar. Anem al punt 2, l'estratègia. Què i com ho fem? Una cosa que no tothom es para a fer al principi és quins són els objectius del teu negoci. ¿Vale? I és important perquè això va de la mà dels objectius de màrqueting, ja sigui el màrqueting offline o online. ¿Vale? Llavors, jo parlo del màrqueting online perquè és la meva part. Quan ja tenim marcats els objectius, que més que res és saber on volem anar o on volem estar dintre d'un any o dintre de 6 mesos, tindre uns objectius, després es crea l'estratègia, que seria com arribar a aquest objectiu, i al final de la piràmide estaria el desglòs de les accions que farem per portar a terme l'estratègia i, per tant, aconseguir aquests objectius. ¿Vale? És important fer la llista d'accions i desglossar, perquè quan ens fem nosaltres mateixos les coses, pensem que podem fer-ho tot i està bé desglossar, doncs mira, he de fer fotos, he de després d'editar les fotos, he de programar el contingut, he d'interactuar cada dia en Instagram. Hem de desglossar tot el que necessitem i si realment nosaltres comptem amb els recursos i el temps per fer-ho. ¿Vale? Molts cops no cal exigir-se tampoc molt, simplement adaptar el temps que tu tens disponible per portar el teu Instagram i en base a això doncs ja vas fent les accions i la teva estratègia. Com que aquest webinar va sobre crear marca, estem centrats en aquest objectiu, no en les ventes, per exemple, dintre de l'objectiu de crear marca seria ser visibles, posicionar-nos en el sector com a referents i també captar clients potencials. ¿Vale? Les accions dintre d'aquesta estratègia seria contingut de valor, col·laboracions estratègiques amb altres professionals complementaris al que fem, que no siguin competència directa, però que siguin complementaris a nosaltres i ens puguin aportar valor. I també tenim la publicitat social, ¿vale? Que seria Instagram Ads, Facebook Ads, que jo la recomano fer de forma puntual quan estem en una campanya o volem donar alguna empenta puntual, ¿vale? Però no com a estil de vida cada dia, no? I a part que té molt més d'impacte quan fem col·laboracions ben fetes. Què és i com fer contingut de valor per crear marca i apropar el nostre valor? Vale, primer de tot, hem d'entendre que avui dia ja no es ven com es venia fa 10 anys. Vale? Avui dia els consumidors estan molt més informats, saben més de tot, saben el que volen demanar, el que no. I també hem de tindre en compte que estem en l'era del coneixement. A les persones els agrada, els entreté, ficar-se a YouTube a mirar vídeos de com es fa tal cosa. Encara que després no ho apliquin, perquè molts veuen molts vídeos, molt curts, i després no tenen temps i no ho fan. Però és el tipus de contingut que volen les persones. I a nosaltres ens ajuda a vendre'ns millor. Primer perquè estem tombant la barrera de la desconfiança, obrint les nostres portes a ensenyar com fem les coses, i també el sistema estem connectats de forma emocional amb el nostre client potencial i els estem ajudant a imaginar-se ja amb el nostre producte allà a les mans. I això és molt potent perquè això és un disparador de prendre la decisió de compra. Per tant, és una forma de seduir, però ensenyar el que fem. No? Com fem contingut de valor? En el cas d'associacions, gremis, una cosa important, a part del contingut general que es pot fer, l'objectiu és crear comunitat, crear tribu al voltant d'una missió, al voltant d'un motiu. No? Llavors, l'objectiu seria crear comunitat. Això s'aconsegueix interactuant molt amb vídeos, fent ronda de preguntes, fent dinàmiques, ¿vale? Cada setmana. També entrevistant o donant l'oportunitat a artesans a que cada setmana es promocioni un, per exemple, o ajudar altres companys fent col·laboracions i moltes entrevistes. I en el cas de fer esdeveniments o fires, hem d'anunciar a tota la nostra comunitat, totes les persones que assisteixen a aquesta fira, que utilitzin el hashtag. El hashtag funciona com a paraula clau perquè ens puguin trobar altres persones, és a dir, ens ajuda a arribar a més persones. ¿Vale? Quan fem una estratègia de visibilitat offline, com pot ser una fira, també l'hem d'aportar al canal online, que estiguin connectades i així poder donar més difusió. Tipus de contingut de valor.
evidentment, no hem d'oblidar promocionar el producte que fem, no? O el que fem, el que venem. Però no sempre podem posar producte, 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 que és el que sempre em trobo. Perquè això el que fa és trencar la confiança perquè les persones s'adonen que les estàs sempre venent. Vale? I a més que no hi ha varietat de contingut. Les persones quan entren al teu compte no es diverteixen, no troben cap al·licient per interactuar. Per tant, hem de jugar amb un altre tipus de continguts, ensenyar darrere càmeres com és el teu taller o com és el teu despatx, a presentar els professionals que formen part de l'equip, o si ets un artesà sol, pues ensenya, et mostres tu, et presentes, no? És a dir, humanitzar la marca mostrant persones, perquè les persones connecten de persona a persona, no d'empresa a empresa, no? I a més, tots sabem que darrere d'una empresa sempre hi ha persones. Per tant, humanitzem. Podem un altre dia ensenyar el local o el taller on treballem, que ara ho veurem amb exemples visuals. Podem ensenyar al client, encara que sigui molt, molt, es doni per ja percebut, però molts cops els hem d'ensenyar al client o recordar com pot fer un encàrrec o quins són els passos que ha de seguir per poder comprar. Vale? Això no és només a les e-commerce, sinó si tenim també un punt físic, no? Quins són els passos que han de fer per comprar o per consumir. Podem fer demostracions en comparació de productes. Podem ensenyar ambients i llocs inspiradors que envolten el teu món, la teva marca. Podem parlar dels valors que tenim, de la història del projecte, com va començar el projecte, la cultura de la teva marca. També jugar amb la prova social, que és molt potent. Clients satisfets. Parlar de consells, curiositats. Si entrem en bloqueig de no sé què publicar, podem entrar en pensar quines són les preguntes que més ens acostumen a fer les persones, què és el que més ens pregunten. Vale? Això ho podem utilitzar per crear continguts i fer dinàmiques de problemàtica-solució, pregunta-resposta, fer test. En Instagram podem fer fins i tot test per preguntar a les persones què és el que volen que els ensenyis i també conèixer una mica més el teu client, què és el que vol. I també podem fer entrevistes convidant a un especialista en una temàtica concreta i així també arribem al seu públic i ho portem al nostre compte. Ara vull començar a explicar, perquè imagino que hi ha persones de diferents nivells, i volia aclarar que un post no és el mateix que un story dintre d'Instagram. És a dir, un post és el mur d'Instagram, que es diu feed, el feed d'Instagram. Què passa en el mur d'Instagram? Que les imatges han d'estar molt ben cuidades i han de tindre una coherència visual. És a dir, és com un escaparate, s'ha de veure tot molt bonic. Vale? Però són continguts fixes. En canvi, els stories és la rodoneta que veiem dintre d'Instagram, que són minivídeos o poden ser també imatges, que duren 24 hores. Vale? És a dir, també ens permet no ser tan exigents amb la imatge. És un tipus de vídeo o un tipus de contingut més espontani. Vale? No cal tindre tant de cura amb la imatge que donem. I dura 24 hores, però si ho volem emmagatzemar, ho volem guardar, i per categories tenim els destacats, que són aquestes rodonetes que tenim sobre del mur, i una bona idea seria utilitzar-lo com les pestanyetes de la pàgina web, és a dir, qui som, què venem, catàlogo d'estiu, fira que vam assistir a una fira en el mes d'agost, proves socials, clients que parlen de nosaltres, bé, no? Totes aquestes coses les podem aquí guardant aquestes rodonetes i així aquest vídeo que pugem de 24 hores no dura només 24 hores. I per una altra banda també, interessant a l'Instagram, cuida molt la descripció de la presentació que surt en el perfil i a l'enllaç, vale? Que utilitzem, perquè normalment els hi portem a la pàgina web, però si estem, per exemple, en una campanya, per exemple, el dia tal fem el webinar de la Marta San Juan, no? Avui, pues aquí hauríem de posar l'enllaç directe per apuntar-se al webinar perquè volem conduir el client a aquest objectiu que tenim en aquest moment. ¿Vale? També està l'opció de posar un enllaç multienlace que donem dues o tres opcions i així pues no portem el client directament a la pàgina web on es dispersa perquè no sap on ha d'anar. I ara anem a analitzar diverses marques que he trobat que són interessants per vosaltres, els interessants. I un moment, que veig una mica d'aigua.
Aquest compte, Pottery West, m'ha semblat interessant perquè no només, com veieu, no només posen producte, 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 sinó que hi ha un vídeo del procés de com fan la seva obra, ensenyen també el taller, com ho tenen endreçat, o podeu han fet, inclús és una foto pensada, no? Han creat aquesta composició. Per tant, no només jugar, quan fem foto de producte, dels nostres productes, no només posar el producte sol, sinó que podem jugar una mica i fer una composició una mica més original. Però el més important de tot és que ensenyen com és el procés del que fan, vale? Per tant, transparència, aquí estem guanyant la confiança de la persona que està a l'altra banda de la pantalla, i sobretot que s'estan exposant, estan explicant la seva història. És interessant que de cert temps presentar-nos un altre cop en el nostre Instagram, perquè hi ha persones que ens segueixen des de fa un any i ja saben qui som, però van entrant persones noves. Vale? Llavors, de tant en tant, ens hem de tornar a presentar i explicar la nostra història i que ens vegin. Així és com es treballa la confiança. Vinpool Pottery, també, ell el que ha fet és, bueno, el seu caràcter és d'una persona, a part de que és artesana, també és sensible i vol connectar amb un públic que sigui com ella, no? Sensible, i combina molt el tema de deixar textos o escrits o poemes, no? Que van complementant el que ella fa, no? La ceràmica. I sobretot s'està exposant. Vale? Per tant, darrere d'una obra, les persones sempre volen saber qui és l'artesà que hi ha darrere d'aquesta obra, perquè sí, transmitim bueno, que hi ha un esforç darrere, que no és un objecte que s'ha fet en 5 minuts o l'has comprat per Amazon i t'ho porten a casa, no? Que hi ha una tècnica, hi ha una feina, hi ha una ànima darrere, no? Hi ha una passió. En el cas de Clara Niubó, també ho fa molt bé perquè ella està creant una atmosfera al voltant del que ella fa. És a dir, ella està molt connectada amb el tema de la natura, el Mediterrani, la Costa Brava, i això ho reflexa en la seva marca, en Instagram, i poder un dia doncs, posar una foto d'un paisatge. També una cosa molt potent que estic veient és que posa una imatge de dues persones, una imatge molt emocional, que et dona a pensar que poder aquest noi li ha regalat un regal a la seva nòvia i estan captant el moment, no? De gràcies, no? per regalar-me aquesta peça. I això connecta moltíssim, o sigui, és molt potent. També és important, bueno, ajudar el client a imaginar-se amb la teva peça ja posada, no? Les arracades, el collaret, en aquest cas la model, no? I també s'està mostrant a ella com a artesana en el dia a dia com va treballant sense deixar de banda promocionar el producte, que ho tenim també aquí. Vale? Vale. En aquest cas també, un moment, We Are Living Things, també fa molt bé treballar molt amb el tema del paisatge, crear aquesta atmosfera, no? un món al voltant de la nostra marca. Hi ha pla de tall, una persona treballant no, en el producte. També és una opció que si no ens agrada exposar-nos molt, és interessant que almenys sortim una miqueta més lluny de la càmera, però treballant, de perfil, no? Que es vegin persones és molt important. I després, quan fem foto de producte, pues, fer també fotos una mica més creatives, no? Com aquesta que veiem, no? Aquí tots els pots, però bueno, que està molt, molt pensada la imatge. I també podem presentar mood boards de materials que utilitzem i de més. El Dano Andoy Fernández també està molt, molt bé aquest compte. Fotografia molt professional i ensenya producte. També fa fotografia més creativa i utilitza també carrusels, vídeos, fotografia simple. Però el més important és que ensenya el procés de com treballen i sobretot el plano detall de les mans treballant. Això doncs, és molt descriptiu, no?, del que és realment aquesta marca, però sí que he trobat a faltar que surtin persones, que surtin cares, no?, i presentar l'equip que hi ha darrere i les persones que treballen en aquest projecte. Loan Pottery també és un compte que us recomano. Tots aquests exemples els tindreu al dossier pràctic, d'acord? ¿Vale? Perquè podeu entrar als comptes i mirar, inspirar-vos i treure idees.
Bueno, en aquest cas també, pla de tall de com s'està treballant, foto de producte amb el producte sol o poder una mica més elaborat d'una forma més original i també ensenyar una mica el taller, com podeu veure aquí, no? El procés de com s'està fent el producte. Aquesta foto que veiem aquí dels productes, de la ceràmica en línia, a les escales, és una foto pensada, no està feta perquè sí, ho han planejat, no? està pensada. I agrada molt aquest tipus de coses. Per tant, bueno, ensenyem també el taller, el procés, els materials que utilitzem. Si no volem sortir de forma molt directa a la càmera, doncs podem sortir treballant, però que se'ns vegi la cara. I Joana Santamans també ho fa molt bé. Primer perquè s'exposa, no? I a part fa una foto molt creativa, però també ella és il·lustradora i ella treballa des de l'Empordà. I ella reflexa en la seva marca aquest ambient, aquest paisatge, no? De l'Empordà, la platja, la natura, i també ensenya el seu art final, no? Les seves obres, i també a l'estudi on ella treballa. I aquesta seria també ella. Cada cop que acaba una il·lustració, la presenta. Bueno, aquesta il·lustració va ser encarregada des de Dubai, i avui doncs, ja l'he d'enviar, em fa molta pena perquè l'he posat molta ànima a aquesta obra. Però bueno, explica la història que hi ha darrere de la persona que li ha fet aquest encàrrec, no? I això és una forma també de connectar. I Joan Stone Design també fa fotografia molt, molt pensada, molt visual, i ella combina també els elements de la natura i incorpora dintre de les seves creativitats. Una cosa també molt, molt potent és el que parlàvem, que quan sabem que un producte nostre anirà, per exemple, per una persona especial, no? Perquè les amigues ho han comprat i et diuen pues, que aquesta persona ha passat per un mal moment, o sigui, podem demanar, perquè els hi hem de demanar perquè si no, no ho fan, és que, per favor, que agafin un instant d'aquest moment, no? Perquè a tu t'ajudarà molt a connectar emocionalment i a veure que el que estàs fent doncs, aporta a moltes persones més enllà de lo material. I també presentar-nos nosaltres, els fundadors del nostre projecte, per presentar-nos i que les persones sàpiguen bueno, que, darrere d'aquesta feina hi ha persones. No? Aquí us he preparat un llistat d'idees, de continguts, que ho tindreu en el dossier pràctic, per tant no m'entretindré molt, però aquí estan totes les idees que podeu utilitzar per oferir varietat dintre del vostre Instagram, varietat de contingut i contingut de molta qualitat. Per tant, això ho passem. Idees de formats de contingut per la fase de visibilitat i marca. Les més importants serien el que us deia, ensenyar darrere càmeres, com treballeu cada dia en el vostre taller o com feu les coses, vídeos, exposar-nos nosaltres com a professionals que surtin cares, ensenyar com fem les coses, tutorials, consells, podem fer entrevistes, col·laboracions amb altres artistes i bueno, aquí, a partir d'aquí hi ha el que vulgueu, tenir una llista molt llarga. Connecta molt a l'Instagram, ja sabeu que a part de la imatge, sota es pot escriure i podem escriure textos. És molt bo que utilitzeu el storytelling, que és explicar històries, anècdotes, que ajuden a acompanyar aquesta imatge i a més ens ajuda a connectar dia a dia amb les persones que ens segueixen. Anem amb el punt 4, que és l'actitud i el to de marca. Vale, primer de tot, quan ens plantegem fer crear l'actitud i el to de la nostra marca, hem de pensar primer de tot qui som nosaltres, quines són les característiques que ens defineixen a nosaltres com a persona, com és la nostra actitud, com és el nostre caràcter, i això ho alineem amb el nostre projecte. ¿Vale? No pot ser que vulguem tindre un projecte amb una actitud superdivertida quan poder nosaltres no destaquem per ser divertits. ¿Vale? Hem de ser transparents, el nostre projecte ens ha de representar. Si no, tard o d'hora et sentiràs incòmode a l'hora de comunicar. I per vendre't, i per exposar el teu projecte, tu has de comunicar. És una cosa que no ens ensenyen, però és molt important saber comunicar el valor del que estàs oferint. Per tant, quan fem això, el que fem és agafar un paper, no?, i començar a desgranar quins adjectius em descriuen a mi com a persona, no?, que ara ho veurem més detalladament. I en base a això, pues,
també creem el to de la nostra comunicació, de la nostra marca. Aquest tipus de comunicació, aquesta actitud, s'ha de reflexar en totes les nostres plataformes per igual. Tant a la nostra web, en els nostres correus electrònics, newsletter, xarxes socials, també a l'Instagram. Inclús si anem algun dia a exposar alguna cosa, a algun lloc, hem de transmetre aquesta actitud. ¿Vale? Hi ha moltes marques, no? Per exemple, Mr. Wonderful, que no són artesans, fan papereria, però són una marca molt, molt happy, no? Molt feliç. I si algun dia reps un correu d'ells seriós, et xocaria, perquè és una marca molt divertida. No? A això em refereixo, que no hi ha d'haver un corte, no? De la comunicació, que hi ha d'haver una coherència en la nostra comunicació. Aquestes característiques poden ser l'humor, perfectament, una actitud desenfadada, descarada, divertida, propera, motivadora, o pot ser una actitud una mica més institucionalista, en el cas de ser una institució, un gremi, una mica més formal, no? Més analític, més, una mica més seriós, però això no vol dir que no siguem persones divertides, es pot combinar les dues coses. Però hem de tindre en compte quina és la nostra situació. Per això us he preparat aquest exercici, que també ho teniu al dossier pràctic, que el que ens ajuda és a definir el nostre to a l'hora de comunicar, el caràcter que volem transmetre, el llenguatge, si serà més senzill, més formal o més informal, i sobretot el propòsit. ¿Vale? Si el que volem és crear comunitat o tribu, doncs haurem de pensar, per exemple, si nosaltres venem motxilles fetes a mà, motxilles de tela fetes a mà, podem definir, és possible que hem definit el nostre perfil de client ideal, persones joves, que els agrada la muntanya, la natura, persones viatgeres, que els agrada el tema de menjar saludable, el tema del ioga o un esport en concret. No? Pues hem de pensar, si volem crear comunitat al voltant del que nosaltres oferim, hem de pensar en més característiques que envolten la nostra marca. I això és crear marca. Això, com deia, ha d'estar present a la pàgina web, al blog, als correus electrònics, la nostra newsletter. Hem de crear una identitat de marca. I això s'ha de transmetre en les fotos que fem, en el nostre disseny gràfic, targetes de visita, vídeos, inclús la decoració del nostre taller o del nostre despatx. Hem de crear un clima, un món, una atmosfera al voltant del que fem. Si no hi ha aquesta coherència, hi haurà un xoque, no? De, ostres, jo he vist la teva pàgina web que era super sèria i després he anat al teu Instagram, que és super divertit i super colorit. Clar, aquí hi ha una incoherència, no? I això crea desconfiança. Per això és important fer-ho bé. I anem amb el punt 5, temàtiques i subtemàtiques. Hem d'entendre que tenim temàtiques principals, temàtiques secundàries i temàtiques generals, socials, que pot ser el dia de la mare, pot ser la castanyada, pot ser també Nadal, el dia del pare, bueno, el que sigui, no? En aquest moment social. Però després tenim els temes principals i els temes secundaris. El tema principal normalment és la teva activitat, no? Si fas ceràmica, doncs la ceràmica és el teu tema principal, però no pots parlar sempre de lo mateix, perquè si no deixes d'oferir varietat. Llavors, el que es fa és buscar temes secundaris que poden complementar la teva temàtica principal. El tema de la ceràmica, per exemple, està molt relacionat amb el tema terapèutic. Tot el que està fet a mà està molt relacionat amb la teràpia, el terapèutic. Hi ha persones que fan tallers de ceràmica per superar alguna depressió, no? Algun moment. Això el que ens fa pensar és que podem convidar a una persona terapeuta que parli dels beneficis d'aprendre a fer tallers de ceràmica, per exemple, i que reforça el valor del que nosaltres fem, no? La nostra activitat, que és la importància de la ceràmica. Això seria una idea de temàtiques. I anem amb el punt 6, que és què i com publicar. En l'anterior webinar vam parlar dels valors, de la importància dels valors, i també vam veure com crear el nostre perfil de client ideal. ¿Vale? Això serien dades generals que podem tindre en un primer moment quan ho fem, que és més o menys saber quin és el nostre perfil
exacte de persona que els pot interessar el que fem, l'estil de vida, què és el que fan en el seu temps d'oci, quins són els seus hàbits de consum, quines són les seves motivacions a la vida. Això són dades generals dintre del màrqueting, però dintre del canal online ens hem de fixar en mètriques o en accions que les podem saber amb els continguts i també fixar-nos en els interessos que es generen a través dels nostres continguts. Com sabeu, en Instagram tenim els likes, els me gustes, tenim els comentaris i tenim també l'opció de compartir el contingut que fem. Quan es fa un contingut viral, es comparteix. Doncs el que hem de mirar per captar tota aquesta informació que ens servirà per redirigir la nostra estratègia seria saber quin tipus de contingut és el que més els agrada, quin tipus de contingut és el que els fa donar més likes. Quin tipus de contingut és el que els fa interactuar més? Quin tipus de contingut és amb el que aconseguim més debat entre la nostra audiència? I també saber quin tipus de contingut els agrada més compartir. Segurament coses d'humor o coses més informals, no? I en quant a interessos, hem de fixar-nos quines temàtiques més els agrada a part de la teva marca. És a dir, quines altres marques els agrada al teu perfil de client ideal. No ha de ser competència, poden ser altres coses. Per exemple, el que hem parlat ara, persones que estan interessades en la ceràmica, també els interessa el tema de la teràpia, poder, o són persones sensibles, no? que estan també interessades en el tema de la ceràmica. També saber quins canals prefereixen i són més presents, perquè això està claríssim, que els stories, per exemple, tenen molt més d'èxit que no el mur d'Instagram. Per tant, si veiem que això passa en el nostre cas, haurem de donar-li molta més canya als stories i als vídeos que no posar tant d'esforç en tindre un Instagram, un mur d'Instagram superactualitzat. Poder un cop a la setmana que publiquem a Instagram, ja està. No hem de publicar ni cada dia ni poder 3 dies a la setmana. Però, en canvi, si veiem que stories sí, doncs, hem d'estar cada dia stories, publicant alguna cosa, si no és cada dia, quasi cada dia. I també saber quin tipus de producte és el que més els agrada. ¿Vale? Així també anirem coneixent què és el que els agrada al nostre públic per poder vendre més o menys. Totes les plataformes de totes les xarxes socials tenen la seva pròpia eina d'analítica. És molt interessant perquè d'aquesta forma podem veure si tenim més públic, homes o dones. Si venem joies, per exemple, i el nostre públic clarament és femení i estem veient que tenim un percentatge més alt d'homes, haurem de revisar la nostra comunicació perquè poder estem fent alguna cosa malament i per això estem atraient aquest tipus de persones i no dones. I el mateix passa amb el tema de l'edat. Quan veiem que estem atraient a persones adolescents o que estan per sota dels 25 anys que poder no són tan solvents o no tenen els diners per comprar el que fem. Això acostuma a passar quan posem moltes fotos de persones massa joves. Poder hauríem de posar un públic més madur i d'aquesta forma atraiem persones més madures. També és útil perquè poder nosaltres comencem a l'Instagram per donar-nos a conèixer a nivell Barcelona i ens adonem que tenim molt d'èxit a nivell nacional o a nivell mundial. I això pot ser un indici per plantejar-nos si podem ampliar la zona on venim. I una cosa també molt útil és que tenim les dades de quins dies i a quines hores el nostre públic està més actiu. Per tant, si publiquem una publicació en aquesta franja o aquest dia de la setmana, la nostra publicació tindrà més alcance. D'acord? Per tant, és molt interessant això. Això és un calendari editorial que serveix com a eina per organitzar-nos i saber què és el que hem de publicar cada dia o cada setmana. I també ens ajuda a no entrar en pànic quan ha arribat dimecres i ens toca publicar i no sabem ni què publicar. No? Llavors, d'aquesta forma el que fem és fer un calendari, ens permet preparar el contingut, inclús ho podem programar, i també ens ajuda a saber si ens estem passant en posant massa producte o massa articles al blog, perquè ho podem organitzar per colors i d'aquesta forma, amb un cop d'ull, podem veure ràpidament el que està bé o el que està malament. És una eina molt útil. L'equilibri de continguts. El 15% dels usuaris deixen de seguir-te en
3 setmanes de mitja si no connectes amb ells. Això passa quan fem alguna acció de visibilitat, per exemple, una fira. Gràcies a aquesta fira aconseguim molts seguidors, però els dies següents o setmanes següents a aquesta fira no pugem molt de contingut. Llavors, les persones, al veure que no hi ha contingut, es desmotiven i deixen de seguir-te. ¿Vale? Per tant, és important ser constants i tindre en compte que no podem estar sempre venent, posant producte. Vendre ha de ser un 10% i un 30%, més o menys, ha de ser de contingut propi. La resta de contingut pot ser compartit d'altres companys, d'altres artesans. Per exemple, si un artesà diu, bueno, el dia tal faig un taller a Barcelona sobre tal, doncs ho compartim en el nostre Instagram i li ajudem també a aquesta persona a projectar-se a més persones. És a dir, es tracta molt de donar i no tant pensant en nosaltres mateixos i vendre. En el cas d'una crisi de reputació dintre d'Instagram o qualsevol plataforma social o inclús al blog, a la nostra pàgina web, si publiquem una cosa, una publicació que no s'ha entès bé o que ha molestat alguna persona, o passa molt, per exemple, en els concursos, no? Que comencen a dir, ha habido tongo, no? Pues, aquestes coses poden passar. Acostuma a passar quan tens molts seguidors, però pot passar. El primer és detectar on està el problema, de qui ha estat el problema, quines són les persones involucrades i també saber diferenciar si és un troll, és a dir, una persona que ha volgut posar-hi un comentari desagradable i ja està. El segon passaria a avaluar la gravetat, ¿vale? Si és molt greu, si no és molt greu, i saber què fer de la millor forma possible. I el tercer pas seria actuar de lo més ràpid possible que puguem. 30 minuts estaria bé, però si no estàs contínuament en Instagram, doncs difícilment en 30 minuts ho podràs solucionar. Per això és important no passar-nos per al nostre Instagram un cop a la setmana, perquè en una setmana poden passar moltes coses. ¿Vale? Per tant, bueno, anar revisant i si passa alguna cosa d'aquest tipus, no ens hem d'espantar, simplement anar resolvent, no?, sobre la marxa i intentar fer-ho de la millor forma possible, ser justos i, sobretot, ser transparents. I ja acabem el tema de la distribució del contingut. Com a conclusió, què és el que necessitem per fer això? Jo aconsello tindre una pàgina web, encara que no tinguem e-commerce, tindre una pàgina web senzilla on expliquem què és el que fem per presentar-nos, una pàgina web informativa. Això ens ajudarà molt perquè de cara a les altres persones ens consolida com a professionals. ¿Vale? Tenim un campamento base online, que serà la nostra pàgina web. Dintre podem tindre el blog. També és important tindre una newsletter, ¿vale? Perquè hi ha moltes persones que no tenen temps no tenen el costum d'anar a Instagram, no tenen ni Instagram, i per tant la newsletter sí que és una forma d'arribar directament al correu d'una persona, que segurament ho revisarà de forma més freqüent que no a l'Instagram. I una cosa que també és important seria tindre xarxes socials. Si no tens molt de temps, no t'amoïnis amb tantes xarxes socials, que sigui Facebook, Pinterest, agafeu Instagram, que en el vostre cas és la més forta en aquest moment. Per tant, pàgina web, blog, newsletter i Instagram seria la base que necessiteu. Si voleu anar un pas més enllà, creixer una mica més, que veieu que el que esteu fent ja us heu estancat i no aconseguiu més coses, començar a exposar-vos en vídeo, fer directes en Instagram, fent rondes de preguntes, fer també col·laboracions estratègiques, ¿vale? Que pot ser amb col·laboradors, artesans igual que tu, pot ser també amb clients, ¿vale? Que et coneixen i tu els dius, mira, si m'has comprat aquest producte, no? Pues t'importaria de fer una foto i compartir-la a Instagram i donar-me una mica de feedback, que això seria una via gratuïta. I després tenim la publicitat de pagament. ¿Vale? Amb el tema de les col·laboracions, el que us deia, podeu fer-ho amb clients que estiguin contents amb vosaltres, que us coneixin. Després també tenim els influencers, no? Que seria buscar una persona a nivell local que tingui molts seguidors, que aquesta persona sigui un perfil que nosaltres busquem i que els seus seguidors, sobretot, siguin el perfil de persones que nosaltres volem captar. ¿Vale? No s'hi val tot. I després les grans marques el que fan, o poder una persona si vol invertir diners, doncs seria agafar una persona ja d'autoritat, que aquí sí que hi ha un intercanvi econòmic, ¿vale? Perquè les col·laboracions es poden fer de forma en espècies o econòmicament.
Per tant, aquestes són les vies de col·laboracions i, en resum, fem un repàs de tot el que hem après dintre d'aquest webinar. Ara ja saps què és crear marca dins del canal online i coneixes quin és el comportament de l'usuari dintre del canal online. Ja tens clar el teu objectiu, l'estratègia marcada i les accions que has de fer per portar-te a terme tot això. Ja saps com crear contingut de valor per crear marca i apropar el teu valor. Comptes amb un llistat extens d'idees i exemples gestos per aplicar. Quan acabeu d'aquest webinar, us descarregueu el dossier pràctic i a partir d'aquí ja podreu començar a implementar. Ara ja saps comunicar en totes les teves plataformes online amb el teu to i la teva identitat de comunicació pròpia. Com crear el teu pla de continguts amb temàtiques i subtemàtiques, que és un error molt comú, tothom posa només una temàtica o una temàtica, doncs ara ja sabem què hem de fer amb més varietat de contingut. I ara ja saps analitzar amb les eines d'analítica el teu públic i coneixes les vies de distribució més eficients avui dia per projectar-te millor i aconseguir més resultats. I bueno, aquí ja ha acabat la meva part. Els següents webinars que podreu trobar serem el Carlos García, amb processos i mètodes de producció de productes artesans, i després la Griselda Prats, amb el canal de distribució per vendre productes artesanals. Si voleu més informació, podeu consultar Sumi Consulting o escriviu a hola@sumiconsulting.com. I bueno, moltíssimes gràcies per assistir. Espero que us hagi agradat i, sobretot, que us hagi ajudat, que és l'objectiu principal. Gràcies a tu, Marta. Gràcies a tu. Si pots deixar de compartir pantalla i ens veiem més perfecte. Un segon. Poso així una mica més. Escolta, moltes gràcies. Molt interessant. A mi m'ha semblat claríssima l'exposició, claríssima la presentació. De totes les diapos que has posat, n'hi ha hagut una en particular que m'ha encantat, que és aquella on deies com fer contingut de valor. Com diferents maneres de generar contingut de valor, perquè jo era dels que fa uns quants anys confoníem, perquè havíem estudiat una altra cosa, la publicitat i el màrqueting, i teníem la idea doncs, que el màrqueting era alguna cosa similar a exposar el nostre producte i que arribi a molta gent i que així es vendrà. Llavors algú em va dir una frase que em va fer molta gràcia, em van dir és que el màrqueting és massa important per deixar-lo en mans del departament de màrqueting. O sigui, el màrqueting neix de l'origen, de la concepció del negoci, de l'atmosfera que tu crees i del relat que vols explicar des de tot el punt de vista. I en aquesta diapo tu ho resumies molt bé, no? Llavors, sí, hi ha una part psicològica que no hem de deixar de banda. O sigui, al final les persones som sers emocionals i realment el motor, l'impuls que et porta a comprar alguna cosa o a decidir-te, hi ha un factor emocional important. Per això el màrqueting de continguts i sobretot el contingut educacional el que fa és anar a la part emocional de la persona i al final és un acte molt generós perquè és donar abans de vendre. O sigui, en comptes de pensar primer en tu, en vendre, estàs pensant en donar i afegir valor i donar valor de forma desinteressada. Després la persona ja escollirà si vol comprar-te o no. Avui dia les persones estan sobreinformades, ja saben, no és com antigament que no hi havia informació. Llavors, hi ha tantes persones fent el mateix que tu que el més eficient avui dia és treballar el màrqueting des dels valors i donant i no tant vendre. Pues suposo que és un exercici complicat, no? Aquest de saber què vull, abans de res, què vull transmetre i a qui li vull explicar això, no? Sí. Sí, per això és tan important el que vam fer l'altre dia amb el webinar de la Mariona, que és primer de tot aterritzar, no? O sigui, qui sóc jo, a qui em vull dirigir, desgranar quin és el teu públic objectiu, perquè quan tu lo preguntes a una persona, tu a qui vens, no? El primer que pensen és, bueno, és que el meu producte ho pot utilitzar qualsevol, no? Però és que tu no vens a tothom. Tu tens un perfil que et costarà molt menys arribar a aquesta persona que a una altra. ¿Vale? Sempre hi ha un perfil que té més sensibilitat al que tu fas i posa més atenció al que tu fas. Per això és important buscar subtemàtiques que t'ajudin a connectar i a arribar a aquest tipus de persones. Jo tinc alguna pregunta sobre això, però com que em veig algun al xat i a més d'alguna persona que jo conec i si no la faig em fotrà bronca, començo per aquí. Has parlat
de captar els correus electrònics dels nostres seguidors a la xarxa per si Insta desaparegués o una altra xarxa desaparegués en algun moment. Com fer-ho d'una manera subtil, educada, no? Sense ser... Legal, sobretot legal, perquè avui dia el tema de la base de dades... Legal, clar. Què recomanaries? És molt clar. O sigui, el que es fa, en aquest cas, abans es feien molts sortejos, no? Però això ha deixat de tindre tant d'impacte. ¿Vale? Ara el que es fa, bueno, es va començar fent lead magnets. Els lead magnets són descarregables, PDFs, que pot ser una mini guia, pot ser un catàleg. Ara, per exemple, es veuen molt els webinars, una masterclass, una mini masterclass, no? I això s'aconsegueix, o sigui, extraem els seguidors a Instagram posant el link per apuntar-se a aquest webinar o per descarregar aquest PDF. Llavors, l'usuari deixa el seu email a canvi de rebre aquest material gratuït. Això seria un lead magnet, un imant. I magnet. Lead magnet, que seria un imant, no? Però, clar, hem de tindre cuidado amb això perquè ha de ser molt bo el que ofereix. Si no, ningú, cap persona acaba deixant el seu email. Llavors, has de pensar bé què és el que realment aporta valor a aquesta persona, que sigui suficientment interessant o bo perquè aquesta persona vulgui deixar el seu email a canvi de que tu tinguis les seves dades. Clar, sempre posem l'exemple del Gener Roca, que a vegades veiem a TV3 i diu les dades han de ser merescudes, no? O sigui, te les has de guanyar, no te les donaran perquè sí. Sí, exacte. I abans, ara torno un moment al que deies abans del target de públic, no? Aquest perfil, és a dir, jo tinc molt clar què faig, tinc molt clar a qui m'adreço. Com vaig a buscar? Com els trobaré? És a dir, on són aquestes persones a qui jo m'adreço principalment? Com sabré localitzar-les? Com et poses davant de les persones que t'interessen? Exacte. Això ho fem amb el màrqueting de continguts. El màrqueting de continguts és màrqueting d'atracció. És a dir, que tu mitjançant el missatge o els continguts que projectes atreuen a un tipus de persona o a un altre. ¿Vale? És a dir, és inbound marketing. L'inbound marketing no és marketing push o d'empujar. És a dir, tu exposes el que ets, el que has vingut a oferir al món, en continguts, evidentment, aquests continguts els exposes al teu blog, a la newsletter, a les xarxes socials també, i projectes el teu contingut. I gràcies a aquest contingut fas màrqueting d'atracció, que comences a treure persones interessades en el que tu fas i a més alineades amb els teus valors. D'aquesta forma, el que ens assegurem és d'atreure persones altament qualificades i sobretot persones, no sé si serà molt el vostre cas, però persones que estan disposades a invertir en el que tu ofereixes. És a dir, no són persones que quan arriben diuen que caro, no et compro, no? Sinó són persones que veuen el teu valor, han rebut el teu valor perquè tu t'has esforçat en apropar el teu valor, ho reben, ho valoren i ho paguen encantats i agraïts. Clar. O sigui, pot valer més tenir 20 seguidors adequats que 200 no adequats, no? Millor qualitat que quantitat. A més del boca a orella, que això repercutirà en altres perfils. Ens pregunten quina eina d'analítica Instagram és més recomanable. A mi m'agrada l'analítica d'Instagram. És la més... Després hi ha altres programes. I, bueno, si anem més enrere, Google Analytics, ho podem enllaçar. Però per mi la millor és la pròpia de les plataformes socials. Són molt completes i realment no necessites més. Més que ara perquè hi ha plataformes més professionals, però que la meitat de les dades tampoc no les saps interpretar. Vull dir... Clar, aquesta és una altra. Per tant, a nivell usuari, inclús professionals, jo la utilitzo moltíssim. I tinc tot el que necessito per prendre decisions. Ja has citat un punt, hi ha una nota que jo m'he posat aquí, m'ha semblat curiós. Fa ben poc, des del FECAM, com sabeu molts de vosaltres, vam organitzar la 080 Barcelona Fashion, la Setmana de la Moda. I tu parlaves de fer-se visible, d'aquesta humanització, és a dir, d'aparèixer l'artesà en les imatges o en els vídeos de l'Insta, com a part del relat, d'explicar-se a si mateix. En el món de la moda, és veritat que hi ha dissenyadors, fins i tot la marca, moltes vegades és el nom de dissenyador, i el personatge allà té molt pes. En canvi, jo tinc la sensació que amb l'artesania, com que hi ha més timidesa, no?, a l'hora de projectar-te com a artista, perquè al final ets un artista.
O sigui, aquí passen tots els sectors, eh? No és només en la moda, és tots els sectors. Jo treballo fa anys amb els meus clients i quan els dic que m'han de passar vídeos explicant coses i tot, hi ha una resistència, vale? Això ja és un altre tema, això ja té a veure amb la seguretat, amb l'autoestima, amb les creences limitants de cada persona, però hem d'entendre que encara que ens faci por fer una cosa, hem de pensar que ens ajudarà a arribar on volem estar. Per tant, poder sí que val la pena tombar aquesta por que tenim d'exposar-nos per poder créixer, no? I realment que tu estàs exposant el que fas, no estàs fent res dolent, al contrari, estàs connectant de forma directa amb les persones que estan desitjant escoltar-te i veure quina és la persona que hi ha darrere d'aquesta feina. Clar, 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 perquè al final l'obra és part de tu, en certa forma. O surt d'allò que tu has percebut. Tornem al camp de les xarxes socials. Tenim aquí preguntes tècniques. Es pot connectar Google Analytics en Instagram? Sí. Es pot connectar? Sí, amb totes les plataformes socials. I, bueno, Analytics jo no ho recomano perquè és una mica més complicat. I jo el que us proposava era que comenceu amb les analítiques d'Instagram, que ja teniu suficient per començar a escalar i a créixer. Vull dir, no necessiteu més. Ara, si voleu fer, sí. Es pot fer, eh? O sigui, sí. En tot cas... LinkedIn, Facebook, Instagram, sí. I una altra relacionada, també des d'aquest punt de vista més tècnic en xarxes. Quina és la millor eina per planificar el calendari de publicacions? Jo, hi ha moltes eines, vale? Però a mi el que m'agrada fer, jo personalment, treballo amb un Excel. Amb un Excel o de forma visual, tu vas creant. O sigui, per crear un... Al final el que has de fer és un mosaico, no?, de les teves publicacions. No et cal una eina. De fet, les eines que ho porten incorporat és una eina que tenen incorporada però que normalment no utilitzes perquè no hi ha una cosa específica. Sí que t'ajuda, per exemple, a veure el teu feed, no?, quina imatge visual dona quan tu fas la composició de les diferents publicacions. Però això ho podeu fer amb el Canva, per exemple, que és una eina de disseny que us recomano i per mi és la millor a l'hora de fer tot això. Jo tinc una pregunta que potser és una mica tonta, però està lligada també amb això. És a dir, el calendari de publicacions, de xarxes i quan llançaré cap contingut, l'hem de vincular d'alguna manera al calendari real? És a dir, ara, per exemple, pensem en Nadal. Pensem en que s'acosta Nadal, que per entremig hi haurà aquests festius, etc. Això ho programem? Sí, sí, i tant que ha d'anar... Sí, sí, ha d'anar lligat. El que fem, el millor és agafar, abans que comenci l'any, ¿vale?, i fer un pla de màrqueting. Molt senzill. Tu, el primer trimestre, t'enfoques en donar visibilitat a una part del teu negoci, a una col·lecció concreta. En el segon trimestre de l'any, poder aquí entrar el dia de la mare i tot això, ho reflexes en el pla de màrqueting i en base a això tu vas creant els continguts. És a dir, has de mirar tot l'any per trimestres i vas mirant quines festes hi ha dintre d'aquest trimestre i vas creant el teu contingut per aquesta etapa lligat amb totes les temàtiques generals socials que hi ha. Sempre i quan tingui a veure amb el que tu fas. Sempre i quan tingui a veure amb el que tu fas, exacte. Però fer aquest exercici, de mirar ni que sigui un cap de setmana, diumenge a la tarda, miro més enllà i em programo amb calm. Sí. A tots ens costa de vegades trobar el moment de mirar més enllà. Sí, sí, no, jo, bueno, abans que comenci l'any ja ho tinc, eh? O sigui, faig quadradets, agafo un full, faig els quadradets, no?, amb els 12 mesos i ho reparteixo en trimestres. I dic, vale, què hi ha del mes de gener a març, quines festes hi ha, no?, o quines coses hi ha. I, clar, costa molt menys de planificar. Això seria l'ideal, però no ho he dit perquè dic, pensaran que estic boja, no?, Si no tinc temps ni de portar a la casa, com em pararé a fer això? Bueno, sí, sí. A mi m'agradaria que des del FECAM ho tenim tot organitzat per tot l'any, però tampoc seria veritat. O sigui, fem el que podem tots. Escolta'm, ¿cómo se puede rentabilizar de mejor manera la publicación de un influencer? Rentabilizar mejor. Mira, quan fem un acord amb un influencer hem de firmar un contracte, ¿vale?, on allà s'especifica totes les accions que volem que faci aquest influencer a canvi d'un pagament o a canvi
o a canvi d'espècies, no? De donar un producte. Una col·laboració. S'ha d'especificar bé tot el que tu vols que faci i el que tu creguis que necessites de número d'accions per poder rentabilitzar. I això millor que tu no ho sap ningú. Per tant, li pots demanar que faci, depèn com sigui la col·laboració, pots demanar-li que un cop a la setmana posi una cosa teva a la seva newsletter, dos stories a la setmana en Instagram, una publicació al feed a Instagram, és a dir, tu marques totes les accions que vols que faci. I això has de ser tu qui fas l'exercici de pensar tot l'acord que vols fer amb aquesta persona. Pots demanar el que vulguis. Poder aquesta persona et diu, no, jo tantes coses no. Pues és arribar a un... Però has de marcar, tu has de ser qui marqui... Allò que ha de fer. Sí. No, i també tens la possibilitat de fer prova-error, no? Fas una prova, si no, un altre contracte i avall. Sí. Ens pregunten també, això ho has comentat abans, però només per... potser per aclarir-ho. Ens recomanes fer sortejos via Instagram per donar visibilitat a producte? Jo, com a usuari, ens diuen estic una mica saturada. I moltes gràcies, m'ha agradat molt. Això ho... Gràcies a tu per vindre i m'agrada que t'agradi, no? Sí. I que t'ajudi, sobretot. Aviam, el tema dels sortejos és una pràctica que es feia molt abans. Ha arribat un moment que s'ha saturat una mica. És a dir, ho fa tothom. Què passa? Que si tu fas sortejos cada mes, s'acaba com infravalorant la teva marca, perquè les persones veuen que sempre tens rebaixes o sempre tens sortejos, no? I la idea de fer sortejos és captar emails de persones interessades. ¿Vale? Aquest seria l'objectiu ideal, però no tothom ho mira per aquesta banda. Bueno, sí, es poden fer, però... que no siguin molt, molt seguits, no cada mes, i sobretot posant unes bases de sorteig molt clares que realment et beneficin, perquè si no, no fas res. I a part que està molt saturat, hi ha moltes persones que ho fan, és una cosa que al principi es feia molt, però de tant fer-ho, hi ha pràctiques que fa 2 anys funcionaven i ara ja no funcionen. I segurament el que s'està fent ara, dintre de 2 anys, tampoc funcionarà. Per tant, si el teu objectiu és captar clients potencials, un lead magnet, el que estàvem parlant, és el millor, fer un mini directe, un mini webinar, o si no et vols exposar, perquè està la resistència d'exposar-te, doncs pots fer un PDF, una mini guia ensenyant a fer alguna cosa, per exemple, depenent del que facis, o un catàleg de la nova col·lecció, etc. A més, la part legal dels sortejos te l'estalvies també, que aquí també s'ha de ser curós. Ens pregunten... Però suposo que al final és el que comentàvem. Com es fa l'anàlisi estadística a Instagram? Suposo que el que ens venen a dir és quins KPIs, o sigui, del que ens ofereix Instagram, quina és la variable que ens interessa mirar? Sí, sobretot ens interessa mirar els likes a nivell de compartits, de guardats, també podem mirar el volum de comentaris, sobretot mirar quin tipus de públic nou ens arriba cada mes en comparació amb el mes anterior. Si hem pujat de seguidors, poder, si hem disminuït és perquè no hem estat tan actius i, per tant, hem de recuperar aquesta periodicitat. ¿Vale? Sobretot això. També podem mirar per on ens arriben els seguidors. Si ens han arribat gràcies als hashtags, per exemple, gràcies a les paraules clau, doncs poder hauríem de fer un anàlisi de quines altres paraules clau ens podrien ajudar a arribar a més persones. O perquè podem saber com ens han vingut. Sí, podem veure si ha sigut per búsqueda directa, si ha sigut per un hashtag, si ha sigut per una altra via. És a dir, tot això ho tenim en la part d'estadística i és molt fàcil d'interpretar. Si entreu i ho mireu, ho posa més. O sigui, persones que han entrat per aquesta via, persones que han entrat... Que xulo, que interessant. A mi m'ha quedat un últim tema, però és una mica... Ara ens entra una altra pregunta per aquí. ¿Qué opinas de exponer todas tus ideas en redes? ¿No crees que las redes sociales se están convirtiendo en la fuente donde beben todos los artesanos, artistas, etcétera? ¿Donde beben? ¿Todos publicar tus ideas es enseñarlas a la competencia? Es decir, ¿te preocupa que exposar las teves ideas o te posin un compromiso o sigui exposar-te que te las robin? Yo lo entenc así, ¿vale? Sí, bueno, això és una cosa molt generalitzada. Moltes persones tenen por
Bueno, aquí jo comencé a fer un tipus de contingut que funcioni molt i ara la competència em copia, em copia. Bueno, tu esculls fins a on vols mostrar. Això passa com hi ha moltes persones que ensenyen molt la seva vida personal, per exemple, també. No saben la línia entre el professional i el personal. Tu al final esculls fins a on vols arribar, fins a on vols ensenyar el que fas. Això és també cadascú. Vale? Però en un principi no hem de tindre por d'ensenyar tot el que fem i tot el que sabem. O sigui, es tracta de donar, perquè després això ho recolliràs d'alguna forma. Tot el que donis, jo faig un munt de dono un munt de recursos gratuïts en el meu Instagram, de forma gratuïta, que ho podria cobrar, però ho dono perquè sé que estic treballant la meva marca i sé que dintre de 5 anys poder, pues, gràcies a donar, pues tinc una reputació, no? Llavors, la meva opinió és que no hem de tindre por a donar, però sí que saber fins a on volem donar i que et trobis a gust aportant al món. Un cap que tenia em va dir una vegada una pregunta semblant a aquesta que jo li feia. Quina és la teva capacitat per seguir generant noves idees? Mentre tu tinguis capacitat per seguir generant, no et preocupi que et copiïn, perquè sempre aniràs un pas per davant. No? O sigui, al final. Em pregunten quin és el teu Instagram. El meu Instagram és marta.planeatumarketing. marta.planeatumarketing. Última pregunta per part meva. Si mireu a Google planeatumarketing.com, aquí surt la meva pàgina web també. Em trobareu. Pues, última pregunta per part meva. Tot i que és un món que és un jardí, eh? El de les crisis i els trolls i com resol... Pot ser que valgui la pena no contestar en algun cas? Quan detectem que és una persona que ha posat un comentari per posar, és a dir, que ho fa a mala bava, no? Que no té cap sentit, o sigui, és no és una crítica constructiva, ni té res a veure amb una cosa que tu hagis fet malament, ni res, es pot bloquejar aquest usuari. Vale? I ja està. Per això no val la pena seguir el rotllo. No, perquè si no alimentes la bola. I poder s'afegeix una altra i no. Però bueno, aquí l'important és seguir els passos de detectar què és el que està passant i quines persones estan involucrades. Saber també avaluar la gravetat del que està dient, si realment és una cosa que has de respondre o no, i actuar de forma ràpida, el més aviat possible. Bloquejant aquesta persona o responent de forma privada o responent públicament si creus que has de respondre davant de tota l'audiència. Que esperem que no passi, però algun cop a la vida a tots ens passa. A mi només m'ha passat un cop. Un cop? Veus? Era amb una gran marca a nivell internacional, o sigui, eren molts seguidors. I va ser per un sorteig, i bueno, però bueno, no va ser molt greu tampoc. Bueno, però ja sí, ja està resolt. Escolta'm, doncs ha estat molt, molt interessant, molt xulo. A més, estava mirant el xat. La part que jo demanava de fer les preguntes per preguntes i no pel xat, no l'hem seguit gaire, però bueno, és igual. Més o menys s'ha pogut anar seguint. Sí, m'has fet preguntes molt interessants, eh? O sigui, que agraeixo les persones que han participat perquè són preguntes que agraeixo que em facin perquè bueno, he vist que hi ha molt de nivell. Jo, a més, ja teniu l'Insta de la Marta, a més del contacte d'Artesania Catalunya o de Somi Consulting, qualsevol cosa que tingueu per aquests canals podeu seguir. No sé si vols afegir alguna cosa, Marta, per acabar. Jo crec que ja m'he quedat buida de tant explicar. Bueno, demà hi haurà més temes. Jo sí que vull, per acabar, us ho deia abans, del 19 al 25 d'octubre, Setmana d'Artesania, jo crec que és la novena edició, però en qualsevol cas és la primera digital. Si aneu al web del CECAMP, ràpidament localitzareu la landing page de la Setmana d'Artesania, amb continguts en directe, taules rodones, continguts gravats, continguts que estaran allà tota la setmana i una programació superinteressant que està agendada ja dia per dia per anar fent el seguiment. Tots ens hem hagut de posar les piles amb el tema digital i des del CECAMP estem molt contents també d'haver après i d'haver-nos adaptat a les circumstàncies. Després ja veurem, confiem que els propers mesos ja ens tornem a veure tots plegats i tot sigui més presencial. Però de moment aquesta oportunitat que ens dona el món digital d'ensenyar making of, d'ensenyar la part del darrere, d'allò que
abans només posàvem en un escenari, doncs la veritat que també està molt interessant, molt xulo. Del 19 al 25 d'octubre al web del FECAM. Marta, moltíssimes gràcies. A vosaltres i superagraïda de que us hagi agradat i que sigueu tan agraïts i que feu preguntes tan interessants. Ha sigut un plaer. Fins a la propera. Gràcies a tots. Bona tarda.